Jo el que soc museïcista, i museïcista ve donat per diferents coneixements tant del món de la construcció com de l'art. Durant un temps vaig dedicar-me a la delineació, després al dibuix publicitari i també he passat pel dibuix d'estampació, que és el que m'ha donat més coneixements. Aquí a Vilassar ho tenia que fer, ja era de consciència portar-la a terme i fins ara no he pogut fer-ho. En principi vaig començar fent còpies de treballs grecs i romans, com podeu veure aquí a la mostra. I després també vaig voler tocar una mica de modernisme, com es veuen aquí. El que no he tocat és el bizantí, encara, però no vol dir que no el toqui. I després, fins a arribar a la vessant purament conceptual i abstracta meva. La recerca estic buscant treballs que fugin de l'esperit que portava a terme els treballs romans. Els romans tallaven les pedres amb teseles. Teseles són daus petits, quadrats. Llavors estic intentant fugir de tot això, que no hi hagi teseles, que sigui fragments de ceràmica, que tampoc tingui res a veure amb el modernisme, però que tingui un caire. I treballo també els baixos relleus, els relleus i els baixos relleus. De cara al futur és treballar i anar buscant coses noves. És dia a dia que mentre estàs treballant vas pensant i dialogant amb l'obra que fas i inspirant-te per trobar un altre treball per fer l'endemà.